serà el primer gran premi d'una nova etapa. D'entrada, una nova etapa perquè ve després de la Covid, de la pandèmia, de les restriccions que hem hagut de viure i que també han afectat la celebració dels Gran Premis. I hi ha moltes ganes de recuperar aquesta normalitat, també perquè estrenem, podríem dir-ho així, un període d'estabilitat, pel que fa a la Fórmula 1 i també MotoGP. I el volem aprofitar precisament per fer en paral·lel aquesta transformació de la infraestructura, que ens ha de vincular encara més a aquests dos grans vectors de canvi que són la sostenibilitat i la digitalització.